Benvinguts al Festival de Nadal de l'Escola Les Comes. Bona tarda. Recordeu que les fotografies estaran penjades al blog i que cal apagar els telèfons mòbils. Gaudiu de l'espectacle. Gràcies. Ding dong ding, avisa els passatgers de l'autobús Les Comes. En breu sortirà en destinació Catalunya. Esperem que tinguin un bon viatge. Oh, va, Maria, afanya't, que fem tard. Sí, ja vinc. Que l'autobús no espera i ja n'hem perdut un. Sempre empreses, sempre empreses. Senyora, totes aquestes maletes són seves? Sí, fillet, mai no se sap. Vigila amb la meva, que porto un secador molt car i no vull que es trenqui. Doncs posi primer les nostres motxilles. Sí, clar, que no heu vist que estem fent cua. Les motxilles quan us toqui. Sí, darrere nostra. Excuse me, aquest és l'autobús que va a Barcelona en Catalunya? Yes. Futbol Club Barcelona. La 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 la. La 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 la. Thank you. No us facis gaire cas, gent jove patou. Quina gràcia! La que s'està liant allà baix. Em sembla que ens ho passarem bé. Ai, jo els vejo! Sempre m'enreden aquest parell amb ofertes d'última hora. Com no ho passi bé, no us torno a fer cas. Benvinguts al viatge a Nadal, organitzat per Companyia Les Comes. Em dic Adrián i seré el vostre guia durant els dies que duri aquest trajecte. Com ja saben, es tracta d'un viatge ben especial. Recorrerem el territori català buscant les festes tradicionals. Si estan preparats amb els cinturons cordats, donem pas al nostre festival. Gràcies per confiar en nosaltres.
parada, Fira de l'Avet. Es fa del 2 al 10 de desembre. És una de les fires de Nadal més singulars de Catalunya. Es fa a Espinelves, un poble de pessebre, de carrers i cases ben cuidades, on encara es pot sentir l'olor de llenya cremada a la llar de foc, envoltant de camps i frondosos boscos. Podem proveir-nos de l'Avet de Nadal, que es pot replantar de nou. També trobarem parades d'artesania i d'alimentació de qualitat, a banda de diferents exposicions. Segona parada, Fira de Santa Llúcia. Es fa del 24 de novembre al 23 de desembre. És la fira nadalenca més popular de la ciutat de Barcelona. S'instal·la al Pla de la Seu, a l'avinguda de la Catedral. Enguany es celebra el 231è aniversari i ho farà amb gairebé 300 paradetes de productes nadalencs tradicionals. Quan arriba Nadal, tots junts cantem cançons.
cançons i els carrers s'encalen de llums i de colors. Tercera parada. Enllumenat i concert de Sant Esteve, Barcelona. Com cada any, Barcelona s'il·lumina durant aquestes festes. Hi haurà gairebé 400 trams de carrers il·luminats, des del 23 de novembre fins al 6 de gener. En total, s'il·luminen més de 100 quilòmetres de carrers, gràcies a la col·laboració dels comerciants dels barris de Barcelona. El concert de Sant Esteve és una de les fites anuals més importants al Palau de la Música Catalana. Pretén contagiar l'entusiasme dels cantaires i aspirar a tenir un món millor a través del cant i la música. Quarta parada. La Fira del Gall de Vilafranca del Penedès. Es fa el cap de setmana abans de Nadal. És una fira d'aviram que ha sabut mantenir-se en el temps. Les parades venen els galls vius i ofereixen servei d'escorxador. A més, es fan activitats i els visitants poden fer degustacions a la mostra de cuina d'aviram. Es fa a la Rambla de Sant Francesc i és un aparador impressionant per veure galls i ànecs autòctons del Penedès. Mi burrito sabanero camino de Belén.
Sisena parada. El pessebre vivent de l'Espluga del Francolí. L'Espluga de Francolí fa uns anys va recuperar el pessebre vivent que s'havia representat als anys 60 i 70 a l'interior de la cova. Ara, però, s'adapta als espais del voltant del castell, l'església vella i el casc antic. La periodicitat de l'acte és cada 2 anys i s'alterna amb la representació dels pastorets. El pessebre es podrà visitar els dies 24 de desembre a partir de les 6 de la tarda i 26 de desembre a partir de les 8 del vespre. Les entrades, que tenen un preu de 3 euros, ja es poden comprar de forma anticipada a l'oficina de turisme de l'Espluga de Francolí. Els nens menors de 5 anys tenen l'accés gratuït. Sisena parada. L'home dels nassos, cursa de Sant Silvestre i Cap d'Any a Reus. El 31 de desembre, la canalla de nombroses poblacions catalanes busca a l'home dels nassos, un personatge imaginari que posseeix tants nassos com dies té l'any. En algunes poblacions, com Reus, aquest innocent engany infantil es trenca quan es topa el capgròs que encara aquest personatge de l'imaginari popular català que simbolitza l'any. Reus acomiada l'any i dona la benvinguda al 2018 amb una àmplia programació d'activitats al carrer, entre les quals destaquen l'arribada de l'home dels nassos i a la cursa de Sant Silvestre i a la nit la festa de les campanades de Cap d'Any. No
Tradicionalment, el 5 de gener de cada any arriben sense majestat els Reis Mags a Tarragona per portar regals a tothom, els nens i nenes de la ciutat i també els grans. Arriben amb vaixell al barri marítim del Serrallo i des d'allí s'enfilen les seves carrosses per passejar pels carrers principals de la ciutat fins a arribar a l'Ajuntament, on reben les claus de la ciutat de mans de l'alcalde per tal de d'accedir a totes les cases de Tarragona i poder deixar els regals. Doncs fins aquí el nostre viatge. Esperem que hàgiu gaudit d'aquest recorregut i se us hagi fet tan curt com a nosaltres. Bon Nadal i bones festes a tothom! Suspir para mí.